Vídeos infantils en valencià. Petorreta! I no oblides subscriure't al canal. Hola, hola, petorrets i petorretes! Avui vos duc el joc dels pollets feliços. Anem a jugar, però primer tindrem que muntar-lo, perquè és molt complicat. N'hi ha que muntar la caseta i tots i cada un dels travessers que passen per enmig. A més, mireu, trobarem dins pollets de colors, palets i un muntó d'elements per a jugar. En este joc podem jugar amb més gent i al final el que més pollets aconsegueix és qui guanya. Anem a veure com se juga. Ara que ja tenim totes les fitxes fora, anem a muntar-ho i a jugar! Mireu, ja tenim muntat la caseta, o el graner on estan els pollets. Ara col·loquem tots els travessers en els seus colors per a que se mantinguen els pollets dins i no se poden caure. El joc consistirà en anar retirant els palets i veure quants pollets cauen i qui més pollets aconsegueix que al final haurà guanyat. A veure, fiquem este groc, este altre palet el posem per el verd. Ja van quedant uns poquets menys. Este per el verd per ací, agarrem un altre i el fiquem per el roig. A veure, este també el fiquem per ací per el roig. Mos falten dos. A veure, este el fiquem per el blau i l'últim el fiquem per el groc. I ja tenim la caseta i el graner muntat. Ara què tenim que fer? Posar els pollets per dalt del sostre, per el forat del sostre. Les deixarem caure i on se queden, s'han quedat, veus? I si s'ha quedat ahí, el negre s'ha quedat ahí al costat i els anirem soltant el 5. Ui, que es cau, mira quan s'han quedat. Ara deixarem totes aquestes fitxes del revés en terra per anar alçant en cada torn una. I el color que mos toque tindrem que traure un dels travessers, a veure si tenim sort i mos cau el pollet. Comencem! Ui, pollet! Si te toca pollet, no pots traure ningú travesser i li toca a l'altra persona. Roig! A veure, traguem este roig! Ui, quasi no mos ha caigut ningú. Verd! A veure, estirem del verd i a veure, no mos ha caigut tampoc ningú pollet. Blau! On està el blau? Així? Estirem! I quasi no m'ha caigut ningú pollet. A veure, potser una... Ui, pollet! No puc estirar del palet. Blau! Estiré del blau i tampoc ha caigut ningú pollet. A veure, del verd... Vaig estirar... Jo! Cachis! No cau ningú. A veure, esta fitxa... Pollet! Si és pollet no puc... Pollet, altra vegada no puc estirar de ningú travesser. Groc! Ahí va! Ui! Ahí s'han menjat, Els he vist que s'han menjat, però no ha caigut ningú. Altre groc! Ui! Tampoc cauen! Estaran amagats dins del graner. L'altre groc! Mira, que bé, m'han caigut dos! I m'ha caigut el negre, que val per dos! Bien! Mira, sí! Que bé, ja tinc dos pollets. Continuem. El roig. I... Ah, mira, que bé, m'ha caigut un altre pollet! Ja tinc 3 pollets. Me'n falten encara 2 per caure. El roig, a veure si cau ara. Un altre! Que bé! Ja tinc 4. Només me falta un. Ui, que se me cau! A veure... Verd, estira del verd. Ui, no ha caigut res. Pues sols falta este travesser. Blau. Bien, ja tinc els 4, els 5 pollets. Que bé! Pues m'ha agradat molt jugar a este joc i segur que jugar en amics és molt més divertit. Espero que vos hagi agradat. Se veiem en altre vídeo.